Juanet TikToker, com esteu, seguidors i seguidores? Què tal aquest fin de setmana de Tots Sants? Segur que amb molt de sentiment hem anat, com és tradicionalment, al cementeri a dur-li flors als nostres familiars absents, que segur que allà on estiguen estan cuidant de tots nosaltres. Nosaltres som de tradicions de Tots Sants i no de Halloweens i invents americans. Nosaltres som de sentiment. Igual que la gran fira que munten en Cocentaina, proper d'ací, de la Terreta, i és un espectacle i cada any va més, la fira de Tots Sants de Cocentaina, de Socarraig. Que grandes. I bueno, què tal esteu passant el diumenge? Segur que molt bé, els que estigueu a la fira Cocentaina, els que estigueu disfrutant d'un dia fabulós, i anem en un poc d'humor. Diu, sabeu per què la policia va detindre a Quasimodo? Per a jorobarlo. Diu, camarero, te he pedido un pulpo hace más de 20 minutos y no me lo han traído. Dice, era un pulpo a la gallega. Dice, yo se lo he pedido a la camarera, no sé de dónde es ella. Juanet TikToker, lo millor està per arribar i si parpadeas te lo perdes. Jo opte per somriure amb tu, seguidor, seguidora.